que és la moció presentada pel grup de la CUP per tal que l'Ajuntament de Tarragona se solidaritzi amb els encausats per la defensa de Can Vies. Té la paraula el senyor Martí, doncs endavant. Moltes gràcies i gràcies també als membres de la xarxa antirepressió de familiars de detingudes que avui han vingut aquí a defensar també una moció que se solidaritza amb les quatre roses, que són quatre de les persones detingudes durant el desallotjament de Can Vies. Un desallotjament que es va produir el 26 de maig del 2014, en un moment en què l'Ajuntament de Barcelona trencava el diàleg amb el centre social, tot emprant un desallotjament policial que resulta desproporcionat a nivell veïnal. La institució a instàncies dels interessos de TMB i el districte de Sants-Montjuïc posava així fi a 17 anys de trajectòria d'un projecte popular, un projecte que es consagrava com un dels grans impulsors socials i culturals que abraçava diverses entitats i col·lectius del barri. La indignació per aquest desallotjament es transformà en resposta veïnal. Sants va trencar el silenci en diverses manifestacions al carrer o cassolades de suport. Però no només Sants, Tarragona també ho va fer. Durant els següents dies, el barri aforava de solidaris a peu de carrer i la crida s'estenia arreu dels països catalans i altres territoris de l'estat espanyol i fins i tot de la resta d'Europa. La resposta era cada cop més massiva i això implicava una repressió policial que envaí i trencava la normalitat al barri. La tercera nit consecutiva de protestes i persecucions, quatre joves de distintes procedències que es trobaven a Sants amb la voluntat de participar a la manifestació convocada i que la mateixa policia va impedir celebrar, davant aquest clima hostil, els joves, disposats a retornar cap a casa, es van trobar que un dispositiu antidisturbis es barrà el pas. Tot i no oferir resistència, els antiavalots van utilitzar la força fins al punt de causar greus lesions als joves. Un d'aquests pateix la síndrome de Tourette i no es van practicar els protocols adequats. Els quatre joves van patir, a més, humiliacions. Les mobilitzacions van continuar, alhora que es van sumar a la solidaritat amb les detingudes, aconseguint guanyar la batalla a l'Ajuntament i recuperant Can Vies, malgrat que l'edifici quedés parcialment enderrocat. Una recollida de diners posterior va aportar 90.000 euros per tal de reconstruir l'edifici. A l'espera d'un judici en un procés, la Fiscalia de l'Estat, present en tots els casos judicials, sol·licita una pena d'entre any i mig i tres de presó per als quatre joves. Però aquest cas presenta una particularitat. La Generalitat de Catalunya es presenta per primer cop en un procés similar com a acusació particular. La seva sol·licitud eleva les penes dels quatre joves fins a 7 anys de presó, sumant acusacions de delictes que freguen l'absurd. Abans de reconèixer una irregularitat de les seves forces d'ordre públic, la Generalitat de Catalunya decidí tirar pel dret i acusar els quatre joves activistes de greus delictes sense aportar cap tipus de prova. Denunciar una repressió que aquesta institució du a terme contra els moviments socials a través dels Mossos d'Esquadra, així com la seva pràctica arbitrària de detencions i criminalització de manifestants. I exigim alhora la retirada immediata, tal com ha fet l'Ajuntament de Barcelona, dels greus càrrecs que pesen sobre els quatre detinguts. Només un govern autoritari assimila la dissidència a la delinqüència. Tan sols una dictadura empra la repressió per tal de silenciar allò que no és capaç d'aconseguir amb les seves pràctiques possibles. Tenim clar que les acusacions que pesen sobre aquests quatre joves no són exemples aïllats, sinó que responen a una pràctica habitual que únicament cerca destruir el teixit popular que planta cara, alça veu i inunda els carrers. Per això proposem que l'Ajuntament de Tarragona se solidaritzi amb les persones encausades per defensar el centre social ocupat i autogestionat de Can Vies, centre referencial del moviment Ocupa Català i Internacional. Que l'Ajuntament de Tarragona demani a la Generalitat que retiri com a part acusatòria en els processos judicials a persones imputades per dissidència i activisme polític. Que l'Ajuntament de Tarragona insti les administracions autonòmica i estatal que no entorpeixin els processos d'autogestió que es donen i es donin en els territoris que administren, per tal de facilitar i promoure l'enriquiment social col·lectiu. Que l'Ajuntament de Tarragona es comprometi a no entorpir els processos d'autoorganització i autogestió d'espais alliberats que puguin desenvolupar-se a la ciutat. Que l'Ajuntament de Tarragona reconegui la tasca d'apoderament social de creació d'alternatives de promoció d'una solidaritat solidària i d'un activisme cultural que no passa ni per l'Estat ni pel mercat, com el que ha desenvolupat Can Vies a Barcelona i en el seu moment altres centres socials a Tarragona, com la Colomera o l'Espina. I que l'Ajuntament de Tarragona traslladi aquests acords a la Generalitat i al Govern de l'Estat espanyol. Grups que desitgen intervenir en fase de debat. Doncs procedim a votació, senyor secretari. Grup municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup municipal d'Iniciativa Esquerra Unida. Sí. Grup municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup municipal de Convergència i Unió. No.
Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Abstenció. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Per tant, es rebutja la moció. Per 3 vots a favor, 18 vots en contra, 5 abstencions. Grups que desitgen intervenir en explicació de vot. El senyor Martí té la paraula. Ens falta explicar moltes coses, com per exemple que és un centre social autogestionat. Nosaltres pensem que és el rent imprescindible per fer créixer el pa de la revolta social. Tant el gris turbocapitalista, un dels espais urbans on és permesa i s'impulsa la reapropiació de la vida, la defensa dels drets de totes i tots, la vida social en comú i sense mercat, la plena pertinença als barris de veïns i veïns sense cotilles de cap tipus. Però l'explicació és, però és que són ocupes. Clar, clar que ho són. Tot i que ser ocupa no hauria de ser un delicte, sinó quedar-se en allò que realment són, defensors del bé col·lectiu davant l'especulació de l'habitatge. Avui hem aprovat una sèrie de mocions que veuen directament, precisament, del moviment ocupa, tot i que, evidentment, a partir d'una conseqüència que nosaltres pensem que és també la PA. I que es dona, evidentment, no només aquí, sinó a Alemanya, Anglaterra, Xile, a l'estat francès, a Holanda, al País Basc, Argentina. Què es canvia? Doncs un espai de llibertat sense límits, perquè la llibertat no és només el títol d'una antiga cançó de Harcha, sinó allò que, ni allò que produeix la Coca-Cola quan la bebem. Canvies és un espai lliure de jerarquies on milers de persones de tots els països catalans, no només de Barcelona, i per això l'hem presentat, hem après a autogestionar-nos i a esdevenir també lliures. Un dels espais referencials d'aquest moviment, no a nivell de Barcelona, ni de Tarragona, ni dels països catalans, sinó a nivell europeu. Què van ser els incidents de Can Vies? Doncs després d'un ordre de desallotjament, tot un barri al carrer va sortir en defensa de l'espai alliberat, perquè si no, no hagués durat tant. I alhora, el barri desobedient de Sants el van tacar a un poderet local, el de Trias, que ha passat a la història, precisament, mentre estava dissolent. I què va ser l'efecte Can Vies? Doncs desenes de milers de persones que van sortir al carrer, als països catalans, Tarragona inclòs, ho he dit abans, a l'estat espanyol i a alguns punts d'Europa, per tal de mostrar el suport a aquest centre social. I algú dirà, però és que això és de Barcelona, ja, clar. És que si es toquen a un, es toquen a tots. I desgraciadament avui les experiències d'espais alliberats a Tarragona no existeixen. Van ser desallotjar l'Hostal del Sol i avui hi ha un pàrquing que sempre en falten, i la Colomera, i avui continua acumulant merda de coloms, però tenim més de 100 runes precisament per poder anar-hi. I per què donem suport? Perquè tenen raó, perquè van ser maltractats, colpejats i perseguits per defensar un bé comú i en alguns casos de forma acarnissada. I per què avui al plenari? Doncs perquè defensem l'ocupació, els joves de Quatre Roses i la dissidència política com a forma d'apoderament social, perquè estem segures que si són roses floriran i de fet estan florint. I perquè podem votar, evidentment, que sí a aquesta moció i perquè, ho he dit abans, si són roses floriran. Gràcies. La senyora Guzmán té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, primer reiterar-vos un cop més que aquesta no és l'administració pertinent per presentar una moció d'aquestes característiques, donat que ha d'arribar al seu judici i un cop arribi al seu judici hi haurà una sentència. De fet, vostès ja han jutjat davant maig als Mossos d'Esquadra. Ja han dit que van causar unes lesions sense que hi hagi hagut un judici previ. Llavors, el que sí que hauria d'haver és una presumpció d'innocència per ambdues parts. Això sí que us ho demanaria com a respecte, bàsicament. D'altra banda, vostès ens demanen que ens solidaritzem amb persones que van crear el debruix durant 5 nits continuades al districte de Sants. Vostès avui ens demanen que ens solidaritzem amb persones que van fer danys materials per un valor de més de 150.000 euros que van pagar tots els veïns de Barcelona. I vostès finalment ens demanen que ens solidaritzem amb persones que van causar 29, repeteixo, agents dels Mossos d'Esquadra ferits. Doncs ens sap molt de greu que no podem votar a favor d'aquesta moció. Gràcies. No hi ha cap més grup que desitgi fer explicació de vot.